El primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Viladrau, Jaume Tordera, ha visitat aquesta setmana el programa El Termòmetre de Canal Taronja, Osona i Moianès i Cadena Ser Catalunya a la comarca d'Osona per presentar les obres de millora de la seguretat de la BV-5251 de la Fullaca, que s'han inaugurat oficialment aquest dissabte al migdia amb la presència, entre d'altres, de l'actual equip de govern municipal i del president de la Diputació de Barcelona, Marc Castells. Vam aconseguir alguna cosa més perquè aquí no estava previst que hi passés la fibra òptica. Potser hauria pogut acabar una mica més abans, però s'hi ha hagut de fer el rodatge per camions de grans tonatge. Clar, perquè què ha passat ara, aquesta carretera? Vull dir, bàsicament, no és, la gent del poble, vull dir, ara anar a Viladrau és res, perquè o sigui, travesses aquest tros de carretera que abans podies tardar, no sé, aquests 2 quilòmetres i mig hauries de fer en 5-7 minuts, vull dir, ara els pots fer en 2, vull dir, perquè és així de contundent, no? Encara que no es pugui córrer, que el límit de velocitat d'allà sigui 60 quilòmetres per hora, però bàsicament vull dir, és una carretera ara molt ben adaptada i està molt ben feta. Les actuacions van començar al setembre del 2017 i van acabar a finals del mes passat. La intervenció de la BV-5251 entre l'enllaç de la C-25, l'eix transversal i Viladrau s'ha fet en un tram de 2,5 quilòmetres que afecta els municipis de Sant Sadurní, d'Osormort i Viladrau i ha tingut un cost d'1,7 milions d'euros. Aquesta setmana, però, Jaume Tordera ha avançat també la confirmació d'una altra millora viària pel municipi. En aquest cas, la del tram de Mas Vidal fins a l'entrada del poble. Una obra de condicionament que el mateix titular d'Urbanisme ja va avançar en exclusiva a aquesta casa fa un grapat de mesos i que ara confirma que ja se n'està elaborant el projecte. Podem començar a veure alguna intervenció entorn del pròxim mes de maig. El tros que tenim ara, que ens queda també que és un tros que és bastant complicat, que és des de on tenim des de Mas Vidal fins al poble. Bueno, poble. Jo ja no parlo del poble, sinó parlo anteriorment, abans del poble, on tenim la fàbrica. Que aquí sí que és una cosa que realment aquí s'ha de mirar a desenvolupar ràpid, no? Ja deu fer cosa que estem treballant, no sé, deu fer com des de primers d'any o una cosa així, o alguna més abans. I ara ja estan fent el que és el projecte. Ja s'està fent el projecte, doncs. Ja s'està fent, sí, el projecte s'està fent. O sigui, això ja entra en el pressupost d'aquest any vinent, si Déu vol. Ja entra en el pressupost del 2019. L'entrevista completa a Jaume Tordera es pot tornar a veure a la carta a través de l'apartat Programes de l'edició d'Osona i el Moianès del web canaltaronja.cat.